Josep Puig agafa la vara que simbolitza el començament de la seva presidència a l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix. Durant l'acte de constitució del nou govern, celebrat a una sala de plens absolutament a vessar, Puig va voler destacar que el nou govern municipal estarà al servei de la ciutadania, a qui va demanar també participació. El suport de la ciutadania demostra una confiança total en el nostre projecte. I tots plegats, les 9 persones que conformem aquest ple, adquirim el compromís públic de servei a la ciutadania valldoreixenca i a l'entitat municipal descentralitzada, com a administració a la que ho representem. Voldria, per tant, felicitar a tots els companys i companyes amb els que compartirem aquesta legislatura. Pel vostre nomenament com a vocals i de manera especial els que us incorporeu per primer cop en aquest plenari. Volem engrescar la ciutadania a participar d'una manera activa i compromesa en la vida política del nostre poble, superant el desencant que una part de la societat té de la política dels polítics. Hi ha moltes coses que han de canviar a la nostra vila. Volem un canvi en les maneres de tractar i enfocar els nostres problemes. Volem humanitzar les relacions amb els veïns. Valldoreix ha d'estar a l'alçada del que ha estat al llarg de la seva història i ser dignes successors de tota la gent que ha entregat els seus esforços en aconseguir un Valldoreix millor. Moltes gràcies, visca Valldoreix i visca Catalunya. L'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix obre les portes a un nou president que governarà acompanyat de 6 vocals del seu partit, Convergència i Unió, un vocal del Partit Popular i un últim d'Iniciativa Els Verds Esquerra Unida. Pren possessió del càrrec conscient que és un moment complicat també per a les administracions petites i convençut que Valldoreix queda encara molta feina per fer. Aquestes són algunes de les seves propostes. A veure, hi ha moltes coses a fer, no? Valldoreix és un territori extens, viuen unes 8.000 persones, però per exemple hi ha una cosa, ja tenen les seves carències, no? A part dels típics carrers que queden per urbanitzar, que encara en queden alguns, i doncs pocs, però encara en queden, sobretot després es genera el fet de treure les línies d'alta tensió, doncs tot el que és l'avinguda Baixador, que és una avinguda que ara està totalment deixada de la demà, doncs perquè el fet que passin les línies per sobre fa que no es puguin urbanitzar, doncs construir cap carrer a sota, i això ja per dir alguna cosa és un projecte que també és important, no? Però per exemple hi ha petits projectes com un camp de futbol, no? que a vegades la gent el reclama, hi ha gent que no ho veu tan necessari, però nosaltres pensem que sí, doncs perquè hi ha una part molt important de gent jove, molts nens, Valldoreix té molts nens, i clar, dir que no tenen cap de futbol és que la gent no s'ho creu, no? Doncs aquest també és un repte que tenim i també volem doncs, poder portar a terme, no? I moltes més coses, vull dir, infinitat de petits reptes que ens tenen que portar doncs, a aconseguir un Valldoreix que tothom enamori i que estimi, no? De sentir-te doncs, ciutadà de Valldoreix i que et sentis ple de que sigui un honor per dir alguna cosa, no? I esperem doncs, amb l'ajut de tots els membres del govern, de l'oposició, com no també, i de la gent de Valldoreix, que ens recolzin per poder-ho assolir. Josep Puig i el seu equip de govern hauran d'afrontar ara molta feina. Puig és conscient que un dels reptes més importants que han de tirar endavant és la supressió de les línies d'alta tensió. El projecte estrella, ja, com tots sabem, és el projecte de la plaça Centralitat. Està evidentment condicionat pel fet de que es retirin, en aquest cas, soterrin les línies d'alta tensió. És un projecte que fa molts anys que s'està treballant amb ell. Això va començar ja fa com 8 o 10 anys i va començar-ho a moure Francesc Carduner, després ho va seguir la Montse Turo i doncs ara nosaltres ho continuarem, no? Està ara en una situació de que s'estan, diguem, i agilitzant tots els tràmits per poder licitar l'obra. És una obra que en principi al gener, esperem que el gener del 2012 comenci i com a termini té que estar acabada el mes de desembre del 2012. No? Amb la qual cosa, doncs, o sigui, és que és condició, perquè si no doncs, tot això es torna a generar ja una altra vegada, tornar a moure papers i tot això. I en principi estem quasi segurs que durant l'any 2012 podem realitzar aquesta obra i a partir d'aquí doncs, ja deixa via lliure el projecte de la plaça Centralitat, que és el projecte, diguem, on aglutinarem tots els esforços per convertir o dotar Valldoreix del que no té, que és una centralitat. El lloc on la gent es pugui trobar i un lloc del centre, no? El centre del poble que tots els pobles tenen i Valldoreix per la seva
morfologia de tal com ha anat durant els anys creixent no ha tingut mai, no?